Per analitzar el resultat del referèndum i quines conseqüències pot tenir per al procés català, en volem parlar amb el professor de Ciència Política i Social de la Universitat Pompeu Fabra, Jaume López. Bon dia. Bon dia. El professor Jaume López és expert, ha estudiat casos d'independències en l'Europa Occidental i també va coordinar un estudi que ja preveia fa 5 anys aproximadament, del 2010, que ja preveia una onada de construcció de nous estats a Europa. En primer lloc, què l'ha sorprès o no l'ha sorprès del resultat que acabem de conèixer del referèndum escocès? A veure, el no i el sí estava tan ajustat que un o altre resultat realment era imprevisible. Fins i tot a nivell d'enquestes estàvem dins de l'error mostrat moltes vegades. Tot i així, si em preguntéssiu fa unes setmanes, abans que hi hagués aquesta pujada de l'independentisme, i com ja s'afirmava en aquest estudi del 2010, la nostra resposta és que abans que Escòcia venia Catalunya. És a dir, que no és que en el procés d'independència, és a dir, que no és que Catalunya estigués en el top 5 o en el top 10 juntament amb Escòcia, que ho estan, sinó que era el top 1. I per tant haguéssim conclòs que això que ha passat avui era molt previsible. O era previsible, més que quan, repeteixo, han començat a augmentar els suports al sí. Ara parlarem de Catalunya, però en qualsevol cas els escocesos ho deien en les reaccions als dirigents de l'Scottish National Party, han guanyat d'alguna manera perquè, primer perquè han votat i han participat d'un procés democràtic, però després perquè ja en campanya i per por que guanyés el sí, el premier britànic David Cameron els va oferir millores en la seva autonomia i això ara, com hem acabat d'escoltar en paraules del mateix David Cameron, ho haurà de complir. Sí, sens dubte. A veure, s'ha repetit fins l'extenuació al nostre país, és lògic que es faci així, la principal victòria és la victòria de la democràcia. Això, sens dubte, és una cosa a subratllar. Però jo diria que, si veiem les coses en perspectiva, recordem-nos que al principi d'aquest procés per demanar un referèndum ja hi havia una opció, com era el Devolution Max, hi havia una opció proposada pel Partit Nacional Escocès, que possiblement sigui molt similar, o potser fins i tot sigui menys del que ara hi haurà, on hi havia la possibilitat en aquest Devolution Max d'arribar a un acord sobre tenir unes competències molt més grans, un acord que hagués estat d'alguna manera definit abans de votar. És a dir, el que tenen els escocesos és unes promeses i un calendari per executar uns objectius de més descentralització que no estan sobre la taula definits. Més encara, ara el que el Cameron parla és de canviar, reconfigurar una mica el conjunt del Regne Unit i, per tant, com això afectarà a totes les nacions. Una mica, si em permet l'expressió... Una tercera via, Una tercera, o un canvi de model territorial com proposa aquí, per exemple, el PSOE, no? Efectivament, no en una relació bilateral com sí que era el Devomax. És a dir, el que es proposava abans era dir, o independència, o si no hi ha independència, Escòcia té més competències, però no es parla del conjunt del Regne Unit. Ara el que estem veient és, si em permet l'expressió vista des d'aquí, un cafè per a tots. I a veure, en aquest cafè per a tots, què li toca a Escòcia, també. Per tant, jo crec que sí que han guanyat de democràcia, en gran, i efectivament estan en un camí de més sobirania, això sens dubte. Però no tinc clar si han guanyat més que el que haguessin guanyat si s'hagués pactat una pregunta, que el Cameron, diguem, no va voler, on hi haguessin 3 opcions, una de les quals ja definida, suposava una relació o un tracte fiscal molt similar al concert basc. I això ara no sabem què passarà. L'oferta que feia Londres, primer de tot, els 3 partits que van signar aquella declaració solemne, els conservadors, els laboristes i els liberal-demòcrates, no es van posar del tot d'acord i ni tant se val van poder concretar en què consistien aquestes millores. Tot dependrà de la gestió que en facin a partir d'ara, perquè els membres de l'Scottish National Party ja deien qui diu que en cas de guanyar el no, com ha acabat passant, doncs Londres, que sempre ha estat reticent a cedir poder, ho acabi fent. Clar, però és que a més, és que no estan definides. És que sempre podré dir que aquestes eren les coses i no estan del tot tancades, no? És a dir, si hagués guanyat el sí, per aquests pocs vots o aquest poc percentatge, ara estaríem parlant de l'erràtica campanya que han fet els unionistes perquè dia a dia anaven canviant les seves ofertes, les anaves ampliant. Si tu tens una idea ja predefinida que et creus de com ha de ser un nou Regne Unit, fas una oferta, diguem, tancada, que competeixi amb la demanda independentista. Però aquí era, doncs posem això sobre la taula perquè les enquestes, clar, això, des d'un punt de vista de la credibilitat, jo crec que li resta credibilitat i en part ha estat, jo crec, un dels causants de que la posició independentista hagi augmentat, al veure que no hi havia, per altra banda, una idea clara del que es volia.
Aleshores, repeteixo, en aquest cas està per veure quines seran les competències que es donaran i com es realitzaran unes negociacions en les que ara, no només Escòcia, sinó que entra Gal·les i entra, i això és la novetat jo crec, entra Anglaterra, com un país que en principi hauria d'estar representat, diríem, amb el seu Parlament o amb les seves competències, és a dir, Westminster pels anglesos. Quin serà el Parlament dels britànics? Jo crec que no s'arribarà a aquesta descentralització tan federal, no? Tan confederal. El veig pessimista amb aquest cafè para todos britànic. Preveu que es tornarà a posar sobre la taula un nou referèndum o una nova demanda d'independència a Escòcia en un període de 10 anys, per exemple? No hi ha marc, perquè en aquest cas sí que hi ha hagut una afirmació explícita, a diferència del que estem parlant de com serà la negociació per part de Salmond i del Partit Nacional Escocès, que han dit clarament once in a generation. Per tant, no és el model quebequès, que recordem que va haver un referèndum l'any 80 i l'any 95, només amb 15 anys de diferència. Clar, aquí també, què és una vegada per generació? No està definit, però en canvi sí que es coneix el model quebequès que no es vol seguir. Per tant, un hauria de pensar que, no sé, un mínim de 30 anys hauran de passar perquè hi hagi un nou referèndum. Això no vol dir que no hi hagin noves reivindicacions, repeteixo, perquè fruit d'aquestes negociacions probablement el Partit Nacional Escocès i els que han donat suport a la independència i probablement alguns que han donat suport al no, diguem, esperonats per una idea federal o més confederal del que és ara el Regne Unit, doncs no estiguin d'acord amb com van les negociacions i continuïn, diríem, forçant d'alguna manera el que si s'ha arribat aquí no és per una petita augment de la devolution, sinó una devomax, no? Però, concretament, si hi haurà un referèndum, jo ho excluiria en els propers temps. Vostè comentava abans que en l'estudi que va coordinar, que van fer públic fa 5 anys, Catalunya, el procés català, anava per davant de l'escocès. Ara, vist el resultat d'avui, del referèndum escocès, com pot afectar això al procés sobiranista català? Ara es parla, no? Tots tenim la consciència de com afecta el cas Pujol, com afecta això. Jo crec que el seu efecte sobre el que són els corrents històrics de base és petit i per això m'atreveixo a recuperar alguns dels elements d'aquell estudi del 2010. Fixem-nos, perquè les coses passen molt ràpidament. El 2010 només hi havia hagut la manifestació de la sentència del Tribunal Constitucional. Per tant, encara no teníem manifestacions independentistes com les que hem vist després. I el referèndum d'Escòcia encara no estava pactat. Sí que hi havia la voluntat de fer un referèndum el 2010, però encara no hi havia els acords del 2012, no estava definit. Fins i tot després va parlar que el referèndum seria el 2015. Quins eren els elements que en aquell estudi ens feien pensar que Catalunya estava per davant d'Escòcia en el que serien les possibilitats? Bé, veure, per un costat, com s'organitza la demanda a nivell intern, com s'organitza la demanda en el cas català i en el cas escocès. En el cas escocès ha estat un partit el que ha mobilitzat a la gent. És el que en diem top-down. Des de dalt s'ha generat una voluntat independentista. Aquí tenim tot el contrari, és la gent mobilitzada la que es parlen els partits. I és molt més difícil desmobilitzar la gent perquè és una qüestió, diguem, de baix a dalt. Això per un costat, és a dir, des del punt de vista del que nosaltres diem la demanda sobiranista, la demanda és diferent. La demanda no ve de dalt, ve de baix. Això ja passava en aquell moment i en el 2010 encara estava menys desenvolupada que ara la demanda. Però és que, diguem, l'oferta, la possibilitat de, diríem, donar resposta a aquestes demandes sobiranistes ja ens adonàvem el 2010 que era completament diferent, perquè la resposta, en el cas del Regne Unit, com s'ha vist, era flexible, i ja sabem que la flexibilitat permet, diríem, treure tensió, i aquí la resposta, en canvi, i ha anat increixendo des del 2010, és una resposta immobilista que encara tensa més la corda. Per tant, tenim una voluntat, una demanda creixent i una oferta que no s'ajusta a aquesta demanda, sinó tot el contrari. Per tant, diguem així, a grans trets històrics, el que veiem és que allà on es tensava més la corda no era el País Basc, on no hi ha problemes econòmics, hi ha un concert, no era Escòcia, on tenien enfront un Regne Unit dialogant, era, i ho afirmo ara, 4 anys després, és Catalunya. En aquest mateix estudi, vostès diuen que les respostes que donen els estats a les demandes d'aquestes nacions és fins i tot més important que no pas els trets identitaris. Ara mateix vostè m'està dient que des del 2010 l'immobilisme del govern espanyol s'ha mantingut o fins i tot ha augmentat. I ara tenim un cas, aquesta tarda el Parlament de Catalunya aprovarà la llei de consultes i el govern espanyol, amb un text que ja gairebé deu tenir preparat, un recurs que ja deu tenir escrit, ha dit que ho recorrerà. És un exemple més d'aquest immobilisme. Què pot passar llavors? A veure, també aquesta és la gran pregunta, hi haurà consulta, no hi haurà consulta. El que està clar és que això incrementarà encara més les possibilitats, les probabilitats de que Catalunya acabi esdevenint un nou estat.
el 2014, el 2015, quan sigui. Però estem davant d'un element més que força aquesta sortida, aquest que en diem l'èxit, la sortida. Sí, per tant, dins d'aquesta anàlisi, si algú es cregués aquest anàlisi, si el govern espanyol es cregués l'anàlisi que estic fent, haurien de córrer ràpidament a autoritzar aquesta consulta, no al contrari. És a dir, no per ideologia, no perquè es creguin la democràcia, sinó per un sentit estrictament estratègic, perquè el que farien és reduir la tensió que hi ha a Catalunya i, per tant, amb aquesta tendència, reduir les possibilitats que siguem independents. Més encara, a Catalunya, a diferència del que ha passat a Escòcia, estem plantejant una consulta en 3 opcions. Aquestes 3 opcions encara donarien més possibilitats a que la sortida independentista no fos la que tingués més suport. De fet, aquesta va ser la jugada del Cameron, no? El Cameron deia el més aviat possible i 2 preguntes, mentre que el Salmond que plantejava pregunta al final de la legislatura 2015, que hauré tingut temps d'explicar-me bé i de que totes les meves polítiques d'estat de benestar puguin ser vistes per tothom, la independència és un instrument i, per tant, desenvolupo polítiques socials que la gent aprecia, els laboristes especialment, i 3 preguntes, perquè no es creia que això... I els altres diuen, no, si vols pactar amb mi la consulta, 2 preguntes, sí o no, diguem, apel·lant a la claredat, i ja. Aquí és un mirall. Aquí el que havíem de dir és 2 preguntes, no, perquè si tenim 2 preguntes, sí o no, sabem que la gent s'inclina cap a la independència. Si tenim 3 preguntes, que ja és el que planteja el Parlament català, aleshores sabem que l'opció preferida fins als darrers temps pels catalans és l'opció federal. I això és una cosa que hem vist a totes les enquestes. És curiós, no?, perquè en el cas escocès, i en el britànic en general, però en l'escocès, el que veiem és que si els escocesos, fins a les últimes campanyes, els últims mesos, els hi preguntaven sí o no, d'una manera, diríem, allò forta, no?, sí o no, estricta, les enquestes el que veien és que aquells 3 grups dels quals Debo Max, més competències, era el guanyador, passaven a ser un sí clarament guanyador, un sí em referia al Regne Unit, un no clarament guanyador d'un 70% i només un 30% es quedava amb l'opció independentista. Per què? S'ha de suposar que tenien confiança en que l'opció del Debo Max, aquestes competències, seria complida i, per tant, no volien gaires riscos. Què passa a Catalunya? Al contrari, el que estem veient és que quan preguntem als catalans, encara avui, quina és la seva opció preferida, tot just la independència està al mateix nivell, o una mica per sobre, de l'opció federal. Però, en canvi, quan preguntem, una pregunta diferent, si vostè votaria a favor de la independència, sí o no, a diferència del que passa a Escòcia, els federals se'n van cap al sí a la independència. Quina és la diferència? La manca de confiança aquí amb les possibilitats de reforma de l'estat espanyol. En una anterior entrevista que li vaig escoltar, vostè parlava de la metàfora de la piscina. És a dir, que el govern espanyol estava empenyent a la piscina aquells que dubtaven de llançar-s'hi per allò, per poc que l'aigua estigués freda o no? Sí. És que jo crec que ha estat bàsic, és a dir, que justament per les raons que estaven donant fins ara. És a dir, que no estem parlant de la primera preferència política, de la manera que tenen els catalans de voler estar acomodats a l'Estat. És a dir, tenim un independentisme que no sé si això és positiu o negatiu, però que és molt reactiu. Evidentment, està vinculat a projectes, i cada vegada més, i avui en dia, a projectes d'un nou estat, però és, diríem, defensiu, és de supervivència, cosa que no passava en el cas escocès. O sigui, estem analitzant el cas escocès i com a Escòcia no hi ha una problemàtica identitària, com hi ha el Cameron mateix, no? Està parlant de 4 països, 4 nacions, és un Regne Unit. Aquest no era l'element, l'element és quina proposta teníem sobre com s'havia de configurar un nou país, i per tant el Salmond deia si ens hem de dependre de les majories de Westminster, que són majories, en aquest cas, conservadores, molt diferents a les nostres, que volen privatitzar, que volen reduir despeses, etc., el nostre model social és diferent. Per tant, estem parlant no de supervivència, sinó de com volem un nou país. Aquí, en canvi, estem parlant més aviat a Catalunya, és de com sobreviure, és a dir, com continuar que el català estigui a les escoles sense cap problema, que diguem, les nostres lleis no siguin recorregudes al Tribunal Constitucional, etc. Per tant, la metàfora de la piscina, que per cert no recordava, però és exacta. La primera preferència dels catalans no és d'entrada a la independència. El procés que estem vivint a Catalunya no es pot explicar sense analitzar primer quin ha estat el tipus de resposta que fa l'estat espanyol. I si tingués 30 segons, hauríem de començar. Si un americà em preguntés com m'explica el que passa a Catalunya, doncs jo li diria, deixi'm 10-20 segons per començar.
per explicar com és l'estat espanyol i 10 per explicar què estem demanant aquí a Catalunya, però si no, no s'entén gaire. I entre altres coses, el que no s'entén és que no puguem votar. En el cas català i les relacions amb el govern espanyol s'hi afegeix que part de la població està demanant canvis profunds, canvis a nivell social, és a dir, no només canvis d'organització territorial, sinó que hi ha una voluntat de canvi perquè hi hagi estructures més àgils i més eficients, menys corrupció, més transparència, hi ha una manca de credibilitat de les persones que ens governen. Aquests factors també poden ajudar en el cas del procés català? Jo crec que sí, i crec que algun potser estava també en el cas escocès, però diríem amb una altra mesura, és a dir, jo crec que en el moment present, dic ara perquè potser fa 10 i 5 anys no era així, l'independentisme a Catalunya es fonamenta amb una reivindicació, diríem, nacional identitària, de reconeixement que aquí a Catalunya som una nació dins del conjunt de l'Estat. Hi ha unes reivindicacions de tipus econòmic, de dir, necessitem un tracte fiscal millor, que en això podríem coincidir amb el cas escocès, i hi ha un tercer, que és el que estava mencionant, que és el, podríem dir, el pol o la base democràtica, de reforma democràtica. És a dir, molts catalans han tirat la tovallola, potser equivocadament o no, però en tot cas han tirat la tovallola a la possibilitat d'una reforma integral democràtica, no només en el sentit de la descentralització política i l'acomodació de les nacions dins de l'Estat, sinó de transformació democràtica de l'Estat. I en canvi hem vist que hi ha una possibilitat, efectivament per confirmar, però hem vist que hi ha una possibilitat de construir un nou estat amb més garanties de transparència, amb menys possibilitat de que la corrupció, que sempre acaba, direm, pot estar a tot arreu, també a Catalunya, però sigui més complicada de que realment aparegui, etc. És a dir, podríem dir, renovació democràtica, hem vist que hi ha una possibilitat creant un petit nou estat. Per tant, democràcia, economia i identitat, jo crec que són en aquests moments els 3 pilars fonamentals que expliquen les demandes independentistes a Catalunya. En l'estudi que vostè va coordinar ja pronosticaven una onada de construcció de nous estats a Europa. Si ara li demanés que m'actualitzés aquest estudi i que, veient el que ha passat en aquests últims 5 anys, doncs, refés calendaris i pronòstics, es mantindrien això? Bé, nosaltres dèiem exactament estudiàvem els estats nous i les demandes sobiranistes. Aleshores, les demandes sobiranistes jo crec que es mantindran, seran més fortes, justament pels exemples que estem veient. El que està per veure, perquè depèn de la resposta de l'Estat, i si aquestes demandes sobiranistes es poden convertir en nous estats. Està clar que en aquest cas Escòcia, en els propers temps, no serà un nou estat, hem de veure què passa a Catalunya, hem de veure què passa al País Basc, hem de veure què passa a Flandes. Jo crec que, i ho dèiem en aquell moment, que hi ha importants diferències. Per això crec que en la singularitat catalana, amb el cas d'Euskadi també i en el cas de Flandes. En el cas d'Euskadi veuríem que la tensió en aquest cas és inferior perquè tenen un concert econòmic i per tant diríem que d'aquests 3 pols del que comentava hi ha un que és l'econòmic que no suposa una gran problemàtica, a més ells tenen el problema de territorialitat que han de resoldre les forces sobiranistes perquè no s'aclaren sobre què vol dir la independència. De quins territoris estem parlant. I el cas de Flandes jo crec que diríem el desllorigador o el problema principal és Brussel·les, com és conegut, que és resoldre el problema de Brussel·les. Fins que no resolgui el problema de Brussel·les, no resol el problema de Flandes. Per tant, i això també ho dèiem en l'estudi, per tant, insisteixo, la singularitat és la singularitat catalana. A l'estudi no ho deien i jo puc dir, perquè no sóc un futuròleg, si serem o no serem independents. Però insistíem que des de la ciència política podem afirmar que allà on hi ha més factors a favor de que Catalunya esdevingui un nou estat a Europa, és aquí. Hi havia més factors al 2010 i continuo insistint que hi ha més factors al 2014. Xoca aquesta idea d'estats més petits, de nacions petites que demanen convertir-se en estat amb l'esperit inicial de la Unió Europea, que és el que ahir, per exemple, posava o denunciava François Hollande, però d'alguna altra manera també ho han dit altres líders polítics, recentment també Mariano Rajoy. Sempre fa una mica de mofa del fet que una part petita d'un estat vulgui esdevenir un estat. Des del punt de vista de la política, es pot afirmar això. Des del punt de vista de la ciència política, aquesta afirmació és completament falsa. Justament, ho hem de dir al contrari. Allò que permet, i també ho dèiem en aquell estudi, i encara més avui, allò que permet que aquestes demandes sobiranistes avui siguin creïbles és precisament l'existència de la Unió Europea. És a dir, la Unió Europea és una finestra d'oportunitats perquè aquestes demandes puguin, diguem, aflorar en forma, no d'un regionalisme fort, sinó en forma de la possibilitat d'esdevenir un nou estat, perquè tenim una sèrie de, diríem,
d'economies d'escala, de competències que normalment són atribuïbles als estats, que avui en dia ja són a la Unió Europea. Aleshores, jo dic, la Unió Europea ha afavorit el procés català, no directament, evidentment, si li dius, però indirectament de dues maneres, en positiu i en negatiu. En positiu perquè la seva mera existència ha permès veure que, diríem, dins d'aquest context d'estabilitat econòmica, de pau, etc., els petits estats no tenen res a témer. Estiguis o no estiguis dins de l'estructura política de la Unió Europea, perquè si no tens altre tipus de relacions, de tractats de lliure comerç, etc. Però que aquesta és una finestra d'oportunitats que si no existís faria repensar molts catalans si un estat tan petit és competitiu, ara no necessitem exèrcit. Això en positiu. En negatiu, jo en negatiu sempre em situo el Tractat de Lisboa, com un altre element que ha esperonat la independència. En quin sentit? Doncs que aquest tractat, que són les escorrialles d'una Constitució europea, ens deixa clar que l'Europa de regions no existeix. És a dir, que nosaltres, fins a aquest tractat, com a catalans, teníem, i ens havíem venut, la possibilitat de dir, bé, d'acord, dins de l'estructura espanyola, potser com a nació no hi cabeu, però és igual, us podeu saltar, podeu fer un bypass, perquè tindrem una Europa de les regions, en les quals vosaltres també tindreu veu, no sé si vot, però tindreu veu, i per tant, com es prenen grans decisions a Europa, saltareu, diguem, el camí que Espanya us tanca i podreu venir aquí en tant que regions. Aquesta va ser una aposta molt ferma de Jordi Pujol, va ser una aposta molt ferma de Pasqual Maragall. Diríem que no era una qüestió de color polític, sinó una qüestió de qui ho demanava des de Catalunya, una aposta ferma. I què ens diu el Tractat de Lisboa? Que nanai, que només compten els estats, que la Unió Europea és una unió d'estats. I per tant, ens està dient als ciutadans europeus, si vostès no tenen un estat, aquí no tenen veu. Per tant, al revés, li hem de dir a aquests senyors que la Unió Europea és causant o cocausant que aquí hi hagin demandes independentistes. De forma molt breu, quin mapa d'Europa preveu d'aquí 30, 40, 50 anys? Això ja he dit que era politòleg, no futuròleg, no? Home, jo crec que les demandes d'Escòcia no es reduiran. O sigui, es reduiran momentàniament. Això sens dubte, ja hem dit que no crec que hi hagi una consulta. Però veig possibilitats de que... O sigui, crec que si la resposta també per part del Regne Unit no és prou ferma, Escòcia no descartaria a llarg plaç Euskadi i fossin, estem parlant de 40-50 anys, uns estats en una Unió Europea que ha de ser molt diferent. És a dir, entenc que això és com un dominó, no? Que quan canvies algunes peces, algunes s'han de moure. Si hi hagués independència a Catalunya, Espanya s'hauria de moure, és a dir, com a estat hauria de transformar-se. La Unió Europea ho tenim, diríem, d'entrada més complicat per transformar, perquè ja, diguem, és un entramat més complex, perquè hi ha altres estats, però no és descartable que quan es mouen unes peces, les altres vagin caient. I per tant, amb un horitzó de 50 anys és possible veure la Unió Europea d'una altra manera, sens dubte. Doncs ens retrobem d'aquí uns anys i mirem si el pronòstic és encertat o no. Jaume López, professor de Ciència Política i Social de la Universitat Pompeu Fabra, gràcies per analitzar amb nosaltres els resultats d'Escòcia i per lligar-ho una mica també amb els processos que estan vius o latents a Europa ara mateix. Gràcies. Gràcies a vosaltres.